arribem al que els italians de Roma diuen el suburbio de Trastevere, i no sé per què. Estamos en Trastevere, en la plaça de Santa Maria de Trastevere, perquè així es diu la plaça, i que no sabeu què dir. Escatata en un iPhone 6. Impressiona, però estem davant d'una altra església. Santa Maria di Trastevere. Entrata. Me gusta mucho Trastevere. Me gusta mucho Trastevere. Me gusta mucho Trastevere. Estem molt cansats. No, ¿qué va? Yo no. Yo de verdad. Roma es para los valientes. Yo soy un cobarde, un quejica, un gallina, un... Ho heu sentit? És tot això i més. Osario Gavilandino. Quanta història de Roma sé. A ver, hay tantas cosas que ver en Roma. Pilares en las casas, murallas, la fuente de agua Paola que está en el suburbio Trastevere. Yo también sé bastante sobre Roma, Si voleu veure vistes guapes i sense pagar una puta merda, potser estem al mateix nivell que el Palacio Victoriano. Heu de vindre aquí. Cabrona. No. La Fonte de l'Aqua... com era? Paola. Paola. Per veure això. Viatge de l'Escala. Basílica de l'Escala. I l'últim, ja serà l'últim església que entrem del Trastevere. Ara estem al Vaticà, que hem vingut per veure'l per la nit i anochecer, i és una passada. A més hem pillat una missa o alguna semblant i val la pena.